Ese día me hiciste sentir una mierda. Me odiaba. No sé por qué fuiste así. Te imaginaba diferente. He conseguido arreglar las cosas y mejorar la relación que tenía con mis padres. Vuelven a confiar en mi. Si volen, em puc trobar amb elles per parlar, si això les ajuda. Ha millorat la meva autoestima i he recuperat la tranquil·litat. Vull justícia. Mai vaig pensar que el perdonaria, però ho he pogut fer. Tenia una ferida oberta i ara he pogut tancar-la. No li desitjo cap mal. Entenc les teves raons per no perdonar-me. Tenia por de veure'l, però l'espai amb tu era segur. Lo que me hiciste no tiene perdón. Las imágenes no se borran de mi cabeza. Em vaig posar en la teva pell i vaig entendre que passar per aquella situació et podia afectar mentalment. Yo lo que quiero es que no lo haga más. Me siento bendecida. Fue mi sanación. Volví a lo que siempre hice con naturalidad. Mi hija consiguió empatizar y creo que ha sacado algo bueno de todo ello. No me siento bien conmigo mismo, ni por mi comportamiento, ni por saber que he dejado consecuencias en una persona. Em va ajudar que ella em digués que no era culpa meva, sinó seva. Este proceso me ha ayudado a entender lo que ocurrió, a no negarlo. Quan no tens respostes, te les fas tu i són dolentes. Le pedí perdón sin decir esas palabras, sino contándole que era mi culpa y explicándole el daño que sé que le he hecho, sin excusas. Avui he tancat temes que no sabia que tenia oberts. Ahora puedo ir tranquilo si te vuelvo a ver. El que vaig fer no té justificació. Te veo sin juicios, sin etiquetas. Con su perdón me he perdonado a mí mismo. ¿Sheila? Rosa. ¿Dónde estás? Aquí. Vale, vente para adelante, que nos hablamos. Venga. Qué guay, ¿no? Cuánta gente. ¿Y si les explicamos cosas? La primera decir que todas estas cosas que hemos estado escuchando es lo que escuchamos cada día. Cada día estas voces resuenan en nuestras entrevistas y eran las que queríamos compartirlos. ¿Qué te parece si les presentamos todo lo que hemos preparado con tanta ilusión? Doncs vinga, ens presentem. Som la Sheila i la Rosa i les dues som mediadores del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Menors i nosaltres treballem amb joves que estan investigats per un delicte comès entre els 14 i els 18 anys. Facilitem processos restauratius entre ells i les seves víctimes. Potser ens agradaria fer un petit matís, dues línies sobre quina és la nostra tasca. Nosaltres treballem com a mediadores i el programa de mediació s'insereix en un marc que entén que el jove és un subjecte amb capacitat per poder respondre de manera responsable de les seves accions i el que pretenem és treballar per reparar les víctimes comptant amb la comunitat. Bueno, han passat moltes coses, no? Sí, us hem de comentar que avui us venim a presentar el producte que hem estat elaborant durant 2 anys, un grup d'entusiastes que formem part de la COP, que diem la comunitat pràctica. Amb el suport del nostre servei i del centre d'estudis, hem pogut tenir espais de trobada on hem pogut dialogar, hem pogut construir, ens hem pogut nodrir i sempre amb la mirada posada per poder créixer en la nostra pràctica professional. Com diu la Rosa, avui ha passat molt de temps. L'última vegada que vam estar aquí vam presentar el producte al maig del 2022 sobre la víctima substitutòria i en aquests 2 anys hi ha hagut de tot. Ha passat una pandèmia, hi ha hagut un procés d'estabilització amb els funcionaris, hi ha hagut molts canvis, moltes pèrdues, moltes entrades i sortides de companys i companyes que estimem. I voldríem recordar-nos d'aquelles companyes que avui no són aquí perquè han canviat d'espai de feina, però que sí que han participat en tot allò que vosaltres veureu ara. Volem parlar de... No em vull oblidar de ningú, per això els tinc apuntats. Tinc la Lorena, sí? La Lorena Camaño, sí? Elisabet López,
l'Anna Torres, que m'imagino que deu estar per aquí. Mira, ja la tenim aquí. La Joana Saura, la Magda Sanz i la Verònica Folgueira. I ara també us volem presentar a la resta dels nostres companys que hem estat també treballant amb aquestes que s'han anat i els actuals. Sí? Està la Belén Càmera. Belén? No està, aquí. Sí? Tenim el Jacinto Cabello, aquí. Tenim el Javier Espinosa, de Girona, de l'equip de Girona, ell. La Blanca Puebla, aquí. L'Ariana Jimeno, allà, molt bé. El Josep Cabré, al fondo, juntament amb la Marta Sánchez i les aquí presents. Aquí les presents. Molt bé. Avui, com he dit abans, us venim a presentar el nostre producte, que és un vídeo que hem dissenyat sota el títol La justícia restaurativa creant oportunitats de canvi. Aquest vídeo pretén ser una eina de difusió del que és la justícia restaurativa en l'àmbit penal juvenil. És un vídeo, o pretén ser un vídeo, proper i accessible a diferents edats, joves, persones més grans, professionals de diferents àmbits, que puguin estar tant dins com fora del que seria l'àmbit de justícia. Què volem fer amb aquest vídeo? Volem donar visibilitat, sobretot. Visibilitat del que fem, del que és la nostra feina, el nostre dia a dia, en l'àmbit de menors, i sobretot volem transmetre els valors que aporta la nostra intervenció. Aquest vídeo serà per tots vosaltres. Ara intentarem explicar una mica com ens organitzarem al llarg del matí. Intentarem transmetre què és el que ens ha mogut a prendre les decisions sobre com s'ha estructurat la jornada en el dia d'avui. En acabar la nostra introducció, el que presentarem és un vídeo que s'ha fet amb l'objectiu de poder saber què pensa la gent de carrer sobre què és la justícia restaurativa i què coneix del que és la justícia restaurativa. O sigui, que hem sortit al carrer a buscar respostes. Després us presentarem un vídeo que és el producte d'aquests dos anys, que és aquest vídeo que utilitzarem per la difusió, i els nostres companys us explicaran de manera més extensa exactament com s'ha construït i què és el que us volem mostrar. Us hem de dir que és el primer cop que el presentem, o sigui que avui és la primícia. Que esperem que us agradi, perquè l'hem posat moltes hores i molta il·lusió. Sí? Bueno, el cafè. El cafè. Tothom, cafè. Tothom voldrà fer cafè. Podrem anar a fer algú cafè. Algú que no vulgui fer cafè. No, hem de sortir fora, No, però tindrem un espai de cafè, sobretot que perquè servirà per parlar entre nosaltres, per dir-nos bon dia als que ja tenim ganes de... que no ens coneixem, però fa temps que no ens veiem. També per conèixer altres companys que coneixem, a lo millor solament a través de mails. Sí que és veritat que després d'aquest descans, el que nosaltres volem fer és el que ha explicat el subdirector, que se tracta de que tindrem dues experiències de dues persones que han estat víctimes i han fet el procés de mediació. El que volem mostrar és els beneficis que tenen, però no solament els beneficis, sinó el procés per al qual passen les víctimes. És així perquè no és solament benefici, sinó els dubtes, les situacions que es produeixen en les víctimes abans d'entrar i durant tot el procés. Després d'aquest espai que ens agradaria molt que li donéssiu una mirada, no?, molt tendra, perquè ells han sigut capaços de voler venir a explicar-vos. Tindrem una altra part, que és una taula rodona. Una taula rodona que el que nosaltres volem fer és una nova mirada, o quantes són les mirades que hi ha dels processos restauratius. Per això hem convidat a diferents professionals de diferents àmbits perquè us expliquin què és el que ells han vist, han fet i com han viscut aquest procés de justícia restaurativa. Com no, tindrem professionals de la justícia, però també tindrem professionals de l'ensenyament, dels cossos de seguretat i també de professionals socials de l'àmbit local. D'altra, i com últim fet
que hem treballat és que des de Ràdio Primavera Sound us presentarem els components del podcast Gent de Merda. Aquest podcast el que intentarà és un format per fer la difusió de la justícia restaurativa. Els professionals de Gent de Merda que ja us presentaran, el que farà és entrevistar a dos professionals de la justícia restaurativa amb el seu tarannà, que és un tarannà distès, un tarannà divertit, un tarannà una mica de profunditat, però com si fóssim gent del carrer que volen fer les preguntes i fer una difusió. Pensem que volem arribar als joves que també treballem i que podríem veure aquest programa. Finalment, a la nostra cap de servei, Lídia Llora, aquí present, ens farà el comiat de la taula. Sí? I ara començarem amb el que nosaltres hem anomenat el vídeo a peu de carrer. Vinga. Vinga. Doncs aquí, a peu de carrer, em trobo a la capital del Garraf, Vilanova i la Geltrú, per apropar-nos a la ciutadania i saber què en pensen de la justícia restaurativa i, sobretot, quina valoració fan del nostre vídeo. Endavant. Si fossis una víctima d'un delicte, què t'agradaria que passés? Home, per respondre a aquesta pregunta, primer de tot hem de tenir en compte el grau d'afectació, el grau del que m'ha passat o que m'han fet, si no és el mateix el que m'hagin robat la meva T-mobilitat o el que m'hagin pagat a mig del carrer. Llavors, primer de tot, hauríem de saber el grau d'afectació i com m'ha afectat i al final, més que res, això. Primer de tot, hem de partir de la base de què m'ha passat i ja, si és una cosa que és menor, sí que podríem parlar amb la persona per saber per què ha passat. M'agradaria que hagués justícia, que hagués una justícia real i sobretot també que durant el procés, si jo sóc la víctima i he viscut un moment difícil o traumàtic, doncs que durant aquell procés no tingués de tornar a sentir-me malament, maltractada, jutjada, que em tractessin amb cura. Pues a ver, en un principio que paguen por lo que me han hecho. Si me han pegado, pues bueno. A ver, si me han pegado no, pero si me han robado, pues oye, que me devuelva el dinero y que, o lo que me hayan robado y que sean juzgados. Y que cumplan lo que tengan que cumplir por haberme robado. Que, a ver, yo trabajo, y que trabajen, que no tengan que robarme. Si fossis una víctima d'un delicte, què t'agradaria que passés? Bueno, al final depèn del delicte, no? Però jo crec que el que mordial és que la persona que ha comès aquell delicte no surti impune, no? Si és un petit delicte, doncs bueno, haurà de ser jutjat o tractat d'una manera més simple, no? Però que no acabi, que li serveixi de càstig en algun moment, no? Que intenti no tornar-ho a repetir. I si és un delicte més important, doncs home, que jutgés el més ràpid possible, perquè al final la víctima també es recupera abans i el judici o el càstig cap a aquesta persona es fa quan abans millor, no? M'agradaria que hi hagués justícia i si aquesta justícia doncs, no em semblés el correcte, com passa en molts casos, doncs, depèn del que fos, m'agradaria venjança. Sincerament, jo soc una persona que justícia doncs, creu poc, perquè hi ha milers de casos que doncs, són injustos i doncs, agafar-la per la meva mà, la justícia, depèn de quins casos, no em sembla incorrecte. Creus que un espai de diàleg amb l'infractor o infractora et seria beneficiós? T'agradaria, t'aportaria alguna cosa? Depèn del cas, clar que sí. Hi ha casos en què doncs, es pot parlar, però en la majoria sent una víctima, jo crec que no s'hauria de parlar i s'hauria de castigar aquesta persona i ja està. Jo crec que sí, que pot ser important, sobretot amb psicòlegs o amb gent preparada que et pogués ajudar a fer aquest tracte amb la persona que t'ha comès el delicte, no? També dependrà molt del tipus de delicte que t'hagi provocat, però jo crec que sí, que pot ser beneficiós. Jo crec que no. Bajo mi punto de vista, no.
No sé, si a lo mejor con el paso de los años que me cambia mi punto de vista, pero a día de hoy no. A día de hoy sigo pensando lo mismo, que cada uno pague lo que haga. Home, clar, parlant de la ciutat que he dit abans, potser està bé conèixer el per què ha fet això, perquè al final una persona, jo no crec que una persona cometi un delicte o faci una cosa perquè li surti de si. O sigui, al final ha d'un motiu. Parlar amb aquella persona sempre es pot ajudar a veure quin problema n'hi ha, perquè hi ha d'haver algun problema, tant social o si té algun problema tal, per estar fent aquest delicte per això, imagina que m'han robat, pues, al final serà un espai per entendre la seva situació i la meva. O sigui, al final a mi m'han robat, estic afectat, però clar, una persona no delinqueix perquè sí. Al final seria saber per què aquesta persona està delinquint. Depèn del tipus de delicte, perquè penso que si hi ha hagut una violència, aquesta situació pot ser molt tensa i pot ocasionar molta ansietat i llavors potser preferiria no haver de veure aquesta persona. Ara, si és un altre tipus de delicte en el que no ha hagut algú físic o algú traumàtic, penso que poder dialogar amb aquella persona pot ser. Molt bé, doncs mira, et proposo una cosa. Pots veure aquest vídeo? I tant. Doncs mira, et proposo que vegis aquest vídeo. A veure què en penses. Vale. Molt bé, doncs mira, et proposo que vegis aquest vídeo. Sí, gràcies. Molt bé, doncs t'animo a veure aquest vídeo. D'acord. Vale, doncs mira, ara et donaré aquesta tablet i et poso aquest vídeo. Perfecte. Molt bé, doncs et proposo una cosa. Pots veure aquest vídeo? I... Doncs, què et suggereix aquest vídeo? Bueno, a ver, me hace verlo ahora de otra manera, ¿no? Que a lo mejor la gente ha actuado de ese momento por algunas consecuencias pasadas que ha tenido, sus vivencias de cuando era joven, podría ser, o lo que le han enseñado en casa. M'ha agradat molt perquè sí que és veritat que mai ens posem en el lloc de l'agressor i que, tot i que hi ha delictes que són molt difícils amb els que no pots simpatitzar, aquella persona no deixa de ser un individu, un ésser humà que té dret a equivocar-se i que per evitar els delictes realment, si obviem o si som indiferents a aquella part, mai podrem acabar de fer violència. Sí. Doncs aquest vídeo jo no faria el mateix en aquest cas, perquè a mi que sigui una víctima d'una agressió i parlar amb aquestes persones i que amb aquesta xerrada em diguin que no saben per què ho van fer i que estan molt penedides però que no pensaven en ells, no pensaven en mi, doncs a mi no em resol cap mena de dubte ni cap mena d'enfat. O sigui, em semblaria que els hi falta justícia. Llavors jo en aquest cas no... Hi ha molts delictes que pots acabar parlant o pots... Però en aquest cas és una agressió sense motiu. Llavors jo no veig correcte que només parlant es resolgui tot. Doncs la veritat és que és molt interessant. Al final te n'adones, no, de que moltes vegades la gent, sobretot la gent jove, acaba fent actes que no són conscients de que poden fer mal a les altres persones i que fins que no es posen a la seva pell o no parlen directament amb aquesta persona i veuen com se sent aquesta persona, no són conscients del mal que poden arribar a fer. No? Crec que tot el que és totes aquestes mediacions pues, poden ser molt interessants, sobretot pels joves, que al final creuen que són els reis del món, no? I que res els hi fa mal, però quan són ells els que són les víctimes se n'adonen que poden arribar a fer molta mal i això a la llarga pot portar altres problemes amb aquesta gent, no? Així que està molt bé. Home, aquest vídeo, o sigui, el que ens suggereix és que no n'hi ha un jutge per jutjar, sinó que és un espai on et dona una segona oportunitat als dos costats. La persona que ha sigut afectada, o sigui, es pot expressar i veure els seus agressors
i els agressors tenen un lloc on expressar-se i poder-se disculpar sense haver d'anar a un judici, sense mil històries que no porten enlloc, i en aquest espai sí que n'hi ha una finalitat més que no anar a un judici. I vosaltres què en penseu? La justícia restaurativa és una oportunitat per vosaltres? En parlem. Bueno, com us imagineu, el vídeo que han vist és el vídeo que ara tant l'Ariana i el Xavier us presentaran, sí? Llavors, sí? Fem lo del matí. Sí. Vale. Us volem fer una proposta d'activitat. Poso el matímetre, jo? Sí, millor que posis tu, jo la tecnologia... Vale. Mentre preparo les tecnologies, sí, necessito que us prengueu 10 segons o 15 o el que necessiteu per pensar o situar-vos com a víctimes. Que us imagineu que esteu o heu viscut o que connecteu amb alguna situació que heu viscut on heu estat víctimes. I després farem un exercici. Se trata d'unes preguntes com han respost la gent del carrer. I ja sabem que som professionals, però també som persones. I són persones que sentim i que, malgrat el tratge professional, tenim un raonament clar i per això estem interessats o, com mínim, curiosant la justícia restaurativa. Sí que és veritat que la idea és que us poseu, com diu Sheila, com víctimes, per poder veure quina és la resposta des del nostre cor. Vale, sabeu com funciona? Bueno, us expliquem que hauré de ser una mica ràpids perquè les 47 primeres persones que responguin són les que quedaran registrades. Ah, vale? Això és una mica els Juegos de l'Hambre. Heu de... Els que voleu participar, a llegir aquest codi QR i introduir el codi que surt aquí, a l'1108-6082, i accedireu a dues preguntes. Hola, que desastre. Ok. Ah, l'heu pogut... Espereu, eh? L'heu pogut posar? Ah. Digue'm. Vale, però... Tu vas? S'ha quedat? Ah, vale. No, diu que no avancen, que no avancen. No hi ha cobertura. Ara? Vale. La idea... Sí, és una prova de paciència, vale? La idea és... aquí hi ha diferents narratives de diferents posicionaments respecte a aquesta pregunta. Si fossis una víctima d'un delicte, què t'agradaria que passés? I hem posat les imatges de les diferents persones que han respost amb diferents tipus de resposta. I ara anem a veure què és... I ara anem veient com això va agafant vida, eh? Bueno, esteu on heu d'estar, veig que... En general, tothom aposta per una intervenció que no és la sancionadora, la de jutjar, no? I pren bastant valor a la cura, a l'atenció, a que el procés no revictimitzi, tenint en compte, o és important, no?, per a alguns de vosaltres, el grau d'afectació. En menor mesura depèn del delicte i alguna persona que vol venjança, eh?
Està bé, està com bé. Com la vida real. No es jutja, no es jutja, està perfecte. Molt bé. I ara ens agradaria que penséssiu si vosaltres, com a víctimes, creieu que un espai de diàleg seria beneficiós. Si sí o si no. Clar que sí. Lo del vídeo de fusión. ¿Estás equivocada, posta? Has dicho que, esto, que lo han presentado en el vídeo de fusión. Han, han presentado, ellos se presentan el vídeo. Lo que habías dicho era que el vídeo de difusión era esto que habíamos visto. No, vale, el vídeo de para difundir. Bueno, veig que la gran majoria vindríeu amb nosaltres a un espai de diàleg, gràcies. Molt bé. Bueno, nosaltres acabem aquí la nostra intervenció. Moltes gràcies per la participació i per les ganes. Gràcies. I deixem pas al Xavi i a l'Ariadna perquè us presentin la creació. Sí? Vinga. Molt bé. Hola, bon dia. Bon dia. Jo sóc Javier Espinosa. Jo, Ariadna Gimeno. A veure, per què ens vam dedicar a la COP aquesta vegada a la difusió? Què volem difondre? El motiu de la jornada que vam pensar des de fa temps, quan vam començar, era difondre la cultura de la reparació i tot el que això engloba. Cultura de diàleg, cultura de la pau, de la participació, cultura de la responsabilitat. Vers això, detectem que existeix desconeixement per part de la ciutadania en general. Desconeixement del que és la justícia restaurativa com metodologia per resoldre conflictes en l'àmbit penal. Per aquest motiu, per aquest desconeixement, hem volgut divulgar el procés rigorós i sanador que pot arribar a ser la justícia restaurativa per les parts implicades. Seguint la nostra experiència del dia a dia als equips tècnics de l'ESMAT, hem volgut explicar les diferents fases d'un procés restauratiu, els valors que aporta aquesta metodologia a les persones implicades, és a dir, a l'infractor, a la víctima, a les famílies d'ambes dues parts i moltes vegades a la comunitat. Per això ho volem transmetre com una oportunitat per resoldre un conflicte, una oportunitat que pot generar canvis en les persones implicades i en la manera d'abordar aquestes situacions futures o similars que puguin passar. El títol de Creant oportunitats, ho veiem adient perquè estem parlant d'oportunitats, doncs, per qui? Oportunitats per l'infractor, per la víctima, per les famílies, per la comunitat i també pel mateix sistema judicial. Un procés restauratiu, al difondre'l, permet una nova utilitat a la tasca pròpia que fem i també a la d'altres professionals que no tenen per què ser de l'àmbit penal. Per això hem volgut fer un vídeo d'animació. Vídeo que hem creat amb l'ajuda de tècnics en l'àrea audiovisual, que després pujaran. El vídeo narra una història que fàcilment podria ser una de les que atenem cada dia a la nostra feina. Per què van escollir un vídeo d'animació? Preferentment per la població principal a la que es dirigeix, que és la gent jove, i que també pot ser estès a la població general. Però vam pensar que devia de ser, si més no, atrevit, atractiu, dinàmic, en un llenguatge planer.
seguint els criteris de la nostra experiència en els adolescents, que reflecteixi què fent, com ho fent i quines emocions intervenen en el procés. Tot allò en un llenguatge no professional. Valorem què és, que serà un material que pot utilitzar-se en diferents àmbits professionals i que es pot difondre. Ho pot difondre tothom. Estarà ubicat a diferents plataformes, com YouTube, la web del CECFE, perquè tothom pugui accedir-hi les vegades que calgui. El procés no ha estat fàcil pels membres de la COP. Aquesta va ser la realitat. Basat en la col·laboració de les mediadores i els mediadors, mitjançant pluja d'idees, debats, consensos, incorporació d'efectes, traiem, posem, diàlegs, perfil dels personatges, tot allò en el temps limitat. Pocs minuts. Per això hem concentrat un missatge que volíem transmetre i hem sintetitzat la informació recollida de la nostra experiència, perquè fos representatiu d'un cas judicial i tingués característiques d'altres casos, de diferents casos. Així doncs, el vídeo va dirigit a tota la ciutadania amb l'objectiu de fer conèixer la justícia restaurativa. Dins de la jurisdicció de menors, ja que qualsevol persona pot ser part implicada en un conflicte de menors. Alhora, no ens oblidem que sobretot ens interessa que els joves es senten reflectits, ja que són protagonistes d'aquests processos. Hem volgut explicar un cas que es poden trobar dins d'un procés de justícia restaurativa en l'àmbit de menors. Els personatges són ficticis, però casos semblants ens trobem i així doncs són una mostra de la realitat, seran una mostra de la realitat actual. Per tant, creiem que pot ressonar a molts nois i noies. El vídeo també es dirigeix a qualsevol professional que atengui adolescents i vulgui sensibilitzar-se a la justícia restaurativa per tal de resoldre conflictes. Així es dirigeix a professionals de l'àmbit penal, com medi obert d'execució de mesures, professionals de centres de justícia juvenil i també d'altres àmbits, educatius, comunitaris, com poden ser escoles, instituts, centres de lliure, centres oberts, espais joves i, com no, centres d'infància. Moltes gràcies. Ara ja intervindrà la meva companya, Ariadna. Bé, amb el vídeo hem volgut mostrar quines són les diferents fases que existeixen en un procés de mediació per tal de donar a conèixer a la població en general com són aquests processos. També hem volgut traslladar com poden arribar a ser les vivències davant d'un conflicte penal i quines emocions poden sorgir durant un procés de mediació, tant per la víctima com per l'infractor, i com aquestes emocions s'aniran transformant al llarg del procés restauratiu, passant des de l'enuig, des del malestar, des de l'escolta i fins a possibles solucions. Un altre dels objectius del vídeo és transmetre la resposta que es dona des de justícia, concretament dels professionals mediadors de justícia juvenil, que escoltem i prioritzem les necessitats de les dues parts. Comprenem les problemàtiques que poden haver darrere del conflicte i facilitem la reparació de la víctima i alhora la integració de l'infractor. Amb tot, volem mostrar com la mediació és una oportunitat de canvi per les dues parts implicades, també per les dues famílies i per la comunitat, ja que facilita restablir la pau social i en aquest sentit és un procés transformador i un espai educatiu. Pel que fa al procés de creació de contingut del vídeo, ha estat una tasca elaborada, ja que hem hagut de saber escollir molt bé quins moments del procés de mediació volien que sortíssim en aquesta animació. Hem tingut en compte alguns elements perquè els volíem destacar, des dels personatges, els seus diàlegs, el llenguatge professional, escollir el delicte pensant en un que fos representatiu. També vam valorar si afegir i que tinguéssim presència a les xarxes socials, ja que sovint ens trobem a més delictes d'aquest tipus, que sembla que van augment, i alhora estan sent uns nous reptes pels professionals que ens dediquem a això. Així doncs, les accions per la difusió que plantegem són
que amb aquesta jornada i amb el vídeo d'animació es pugui difondre millor la justícia restaurativa i alguna de les seves pràctiques, com és la mediació. La jornada es registrarà al canal del Departament de Justícia. El vídeo d'animació estarà disponible a la plataforma YouTube i del TECFE, perquè també sigui una manera que es pugui utilitzar per processos restauratius com a metodologia. També hi haurà el podcast de Ràdio Primavera Sound, que s'enregistrarà avui en aquesta jornada, del programa Gent de Merda, i estarà disponible als canals de comunicació de Ràdio Primavera Sound i també del CEGFE. Bé, ara sí, ja donem pas al vídeo d'animació i després parlarem amb l'agència de comunicació Resonando, que són ells, Meritxell i David, qui s'han fet càrrec de materialitzar-ho. Bé, desitgem que us agradi. Desitgem que us agradi. Avui els veuré. No sé si estic preparat. Crec que sí. Sort que vinc acompanyat. Necessito dir el que penso i entendre per què ho van fer. Recordo el primer cop que vaig venir a l'entrevista amb la mediadora. T'explico. La justícia juvenil et permet resoldre aquesta situació per altres vies que no sigui només el judici, on tens l'oportunitat d'expressar les teves necessitats, obtenir respostes i així sentir-te millor. Amb ella em vaig sentir entès i no jutjat, amb dret a sentir-me malament pel que vam fer i a denunciar-ho. Mentre parlava del que va passar, em vaig començar a sentir millor. Abans pensava que eren unes persones horribles, però potser és veritat que ells se n'adonen del dany que em van fer. Ara veig més clar trobar-me amb ells. Que nerviós estic. No sé si sabré dir-li tot el que li vull dir, tot i que m'ha ajudat a parlar amb la mediadora. No sé com vindrà ell. Pensa que aquest és un espai segur i tot el que parlem aquí és confidencial. Ara tens la possibilitat de reparar el dany que vas fer i, a més, pots mostrar una altra imatge de tu. Bueno, ara m'adono que no hauria d'haver fet el que vaig fer, que tenia altres opcions. En cap moment vaig pensar en ell, només en mi. Ara entenc com es va poder sentir i m'agradaria poder fer alguna cosa per arreglar-ho, de veritat. Estic molt nerviosa, no sé com vindrà ell. Què li diré? No sé com ho portaré davant d'ell. I això que fem servirà per alguna cosa? Recorda que aquest és un espai voluntari per a tots. Jo, com a mediadora, no prendré partit ni jutjaré. Només facilitaré la comunicació entre vosaltres. I els acords els decidireu de forma conjunta. Jo pensava que no feia res dolent de debò, que quan ho passés als amics ells riurien com jo del que estava gravant. Però ara me n'adono que no vaig tenir en compte el que ella estava sentint i que encara el vaig fer sentir pitjor. No només no el vaig ajudar, sinó que penjant el vídeo tothom va saber el que li van fer i el vaig avergonyir encara més. Si m'hagués passat a mi, no sé ni si m'asseuria davant d'ell. Ara teniu l'oportunitat de parlar. Em va fer ràbia i encara tinc por quan surto al carrer. Em sap greu. Sento el mal que et vaig fer. Ara veig que no va ser divertit gravar-te i que et vaig fer mal. Per què m'ho vau fer? No sé. En aquell moment només vaig pensar en mi. Hi ha alguna cosa que et pugui fer sentir millor? Realment em vau fer mal i això no hauria de passar més, ni amb mi ni amb ningú. Per acabar, m'agradaria que em diguéssiu què us emporteu d'aquesta reunió, què us ha aportat i com us sentiu ara. Ens sentim alleugerides i tranquil·les. Perquè hem pogut arreglar el que vam fer. Estem contentes d'haver-ho parlat. I ara ens sentim millor que abans. Li hem pogut demostrar que estem penedides. I escoltant-lo hem comprès les conseqüències dels nostres actes. Entre els tres, li hem donat un final diferent. Ara em sento tranquil i confiat. He recorregut un dur camí, però em sento millor que abans. Hem pogut parlar del que va passar, m'he sentit escoltat, i per fi tot això s'ha acabat. Ara tinc respostes i ja no us tinc por, us veig diferent. I ja no estic enfadat. Entre els tres li hem donat un final diferent.
Bé, com havíem dit, si es voleu pujar, ressonando, Meritxell i David. Bé, abans de tot volem agrair a Resonando, a Meritxell i a David, que han sabut materialitzar molt bé allò que nosaltres volíem transmetre. Cal dir que de les diferents propostes que teníem d'agències de comunicació, Resonando és la que més ens va agradar per la seva forma de comunicar. Treballar amb ells ha estat molt fàcil, han tingut molta paciència en tot el procés i l'encaix de les nostres necessitats i la seva resposta ha estat molt fluida. Estem molt contents amb el resultat final, moltes gràcies. I bé, aquesta mirada externa des de fora de l'entorn judicial ens ajuda a transmetre noves formes de comunicar i de fer difusió més accessibles per a tothom. I ara que els tenim aquí, una de les preguntes que els hi voldríem fer és com van rebre el nostre encàrrec i com heu vist aquest procés, heu viscut aquest procés elaborant el vídeo. Bon dia a tothom. Bueno, una cosa que comentàvem, no, amb el David quan ens va arribar aquest encàrrec és que, bueno, nosaltres desconeixíem el món de la justícia en general i sobretot en específicament el món de la justícia restaurativa, no? I que de primeres vam entendre que era un tema molt sensible que havíem de tractar, doncs, amb aquesta sensibilitat, no? Buscar els personatges adients, que no hi haguessin personatges estereotipats i bueno, si vols. Bueno, jo la primera vegada com m'ho van explicar jo no sabia què era, no? M'ho van haver de apagar. Sí. Ara està encès. Vale. Se em reconeix la veu. Això, la primera vegada... Hola. La meva primera experiència amb un micròfon. Doncs això, que la primera vegada que m'ho van explicar jo no... Va costar d'entendre, no?, el tema de la justícia restaurativa. Ara que ho veig, és molt fàcil, però la primera vegada m'ho van explicar un parell de cops. I... Se'm sent? Sí. Pues això. Bueno, que ho vam viure des d'un repte, no? Era un repte important. Bueno, i més que res també perquè anava dirigit, com han explicat ells, no? Anava dirigit a un públic molt divers, s'havia de fer de pedagogia tant amb un públic adult com a professionals també de la justícia, com sou vosaltres, com a personal docent d'institut o escoles, també podia ser una eina, no?, que obrís debat sobre el que és la justícia restaurativa més enllà de donar-la a conèixer. I llavors, doncs, veient aquest públic tan divers al que ens havíem de dirigir, s'havia de buscar, doncs, una manera d'explicar-ho. Que de fet ja vosaltres ens veu passar la petició com molt digerida, no?, amb un guió com molt ben estructurat, molt clar tots els passos, i nosaltres només vam haver de perfilar una miqueta potser els diàlegs per fer-ho com més col·loquial, fins i tot ficant onomatopeies com seria amb un diàleg, no?, normal entre dues persones de carrer. Però bueno, sí que és veritat que teníem en compte també el tema de que anava dirigit a un públic jove, que està molt acostumat a un tipus de producte molt curt, no?, amb missatges molt impactants, molt absoluts fins i tot de vegades, i que aquest era un tema que requeria molta més complexitat i profunditat. Llavors la duració de l'animació ha estat una mica més llarga del que inicialment havíem pensat, però creiem que també es pot utilitzar com per fer petits talls per xarxes socials, vull dir que es pot utilitzar com per fer divulgació i després per fer una visualització més àmplia de lo que és l'animació en si, que són 4 minuts. I us sabeu documentar sobre el tema una mica? Sí, clar, al principi sobretot vam preguntar i ens van passar una pel·lícula que es diu Les dues cares de la justícia. La coneixem. I, ostres, clar, ens ho va explicar perfectament. La pel·lícula és que t'ho explica tot, no?, des del principi al final, llavors vam arribar a empatitzar, llavors vam entendre millor el projecte, no? Jo crec que és clau documentar-se. I això va ser el primer que vam fer, mirar la pel·li i parlar-ho entre nosaltres. Entre nosaltres, entendre molt bé el procés de justícia restaurativa, també vam demanar documentació
del que serien els escenaris. No? Això, les reunions aquestes succeeixen a la Ciutat de la Justícia, ens van passar fotografies, no?, per nosaltres després poder fer aquesta il·lustració, i després el que és l'escenari del que és el delicte, l'infracció en concret, sí que és com no té un espai concret, sabem que passa al carrer, però no veiem exactament on és perquè sigui més... com més... Clar, t'ha de posar en escena, no? És a dir, si ho fiques al carrer només potser queda perdut, però bueno, jo em vaig dedicar a mirar escenaris, a copiar i tal... Ella ha fet les il·lustracions? Sí, jo soc l'il·lustrador, ella és l'animadora i el servei. Jo només executo. Bueno, al final es va triar una tècnica, bueno, parlem una mica ja del que hem fet nosaltres, es va utilitzar, ells van demanar, no, des de l'ESMAT, van demanar molt que volien unes il·lustracions que fossin molt emocionals, o sigui, que expressessin molt bé les emocions en el que són les expressions de la cara. També va ser, hi ha detalls que no es veuen a simple vista, però també ja els personatges respiren, com mouen les celles, tot això doncs transmet més el tema de l'emoció, i volien una animació com més també amb alçada. Clar, no? Jo vaig estar mirant vídeos institucionals, no?, d'altres entitats, i deies, hòstia, això és una mica infumable, depèn d'aquí, no? Una mica, és veritat. Però són molt, molt estàtics, i aquí jo crec que requeria alguna cosa molt... amb més sensibilitat, amb més expressivitat, no? Que des del principi ens ho van dir, no? Ha de ser molt expressiu. I veus, a vegades que jo vaig al metge, veus allà les animacions i són ninots, que no es mouen, i dic, això... Bueno, crec que per aquí no anem bé. Sí, no, i la il·lustració és una mica tipus còmic, amb alçada, és un traç així molt ràpid, i també utilitzant el llenguatge cinematogràfic, de fet és un llenguatge que tots coneixem, no? De pla, contrapla, traveling, zooms, tal, en el moment adequat, que hi ha una emoció com més viva, doncs utilitzar tot aquest tipus de recursos doncs ens ha ajudat molt amb el tema de... Sí, els personatges tenen un paper fonamental, no?, en aquest àudio. Com heu fet per connectar amb el públic jove? Com heu aconseguit que aquests personatges siguin autèntics i representin la realitat dels joves actualment? No és fàcil perquè estem una mica allunyats per edat, no? Perquè al final, vulguis que no, però bueno, tinc nebots d'aquesta edat, llavors, pues, bueno, vulguis que no, intentes pues, parlar amb ells, em fixava molt amb la gent jove, no? Anava, vas pel carrer, vas per l'institut i mires com van vestits, com tal, com es mouen, i vulguis que no, pues, bueno, intentes... Al final són persones com tu, més joves, però no hi ha molta diferència. Bueno, potser jo és que penso més així, però jo crec que sí. Una de les coses que va ser important és que no volíem fer, una cosa que ens van comentar molt des de l'ESMAT, no? Que no volien que hi haguessin personatges estereotipats i sobretot no racialitzar, doncs, el que eren l'infractor, no? Els infractors en concret. Llavors es va buscar, doncs, fer aquests personatges una mica més ambigus. De fet, qui podria estar més racialitzat en aquest cas seria la víctima, que sí que té un color de pell una mica més fosc, el que sigui, però que tampoc es veu, o sigui, queden una mica oberts a la imaginació de l'espectador. No volíem caure en aquests estereotips perquè fan més mal que bé. No? Sí, bueno, a nivell de dibuixar, sempre és més difícil dibuixar gent jove, per mi és més fàcil dibuixar gent gran perquè és molt més caracteritzada, no? Però la gent jove és per mi és més complicat, era un repte també, no? I més una franja d'entre 16 a 20 anys, no? que hi ha moltes diferències, de 16 a 20 anys no tenen res a veure. Llavors, però, bueno, fer alguna cosa que serveix una mica per tota aquesta franja d'edat era un repte també. Molt bé. I a l'hora de treballar, si estretament en els col·laboradors i moderadors i mediadors de la COP, com ha estat aquesta col·laboració? Ha estat, bueno, com ha comentat l'Ariadna, ha estat una, com molt fluida aquestes converses que hem tingut. També anàvem validant tots els passos perquè sí que teníem clar que volíem fer una cosa molt fidel a el que teníeu vosaltres al cap. Llavors, és això, vosaltres ens veu passar un guió superben estructurat, amb uns diàlegs molt clars, teníeu tot molt clar, fins i tot ens veu posar una cosa que es fa també amb tema d'animació i cinema i tot això, és el que es diu el disseny sonor, no? Fins i tot ens van posar coses de disseny sonor, els batecs, el riure, tot això, llavors ens va facilitar moltíssim tota la feina. I sobretot que tots els passos fèiem les il·lustracions, validàvem. Sí. No? Tots els personatges estan validats, no? Un per un, aquest sí, aquest no, mal que... Vull dir, però molt bon rotllo, res de manant i no, això, creiem que un altre gir,
era una conversa molt fluida, la veritat, i molt fàcil. Les reunions que teníem eren una meravella. No, jo crec que des del principi vam sintonitzar molt a nivell de lo que volíeu, no? Perquè era, havia de ser una cosa que entrés bé amb un públic jove també i que tingués aquest llenguatge entre còmic i cinema, perquè el que es volia generar era empatia i tothom coneix aquest tipus d'audiovisuals i llavors va ser com molt... Ha sigut fàcil, ha sigut molt maco. Gràcies. Era un producte molt humà, amb el qual sí. Era fàcil de ficar-se en el paper. Com creieu que la vostra feina pot influir en la percepció de la gent jove sobre la justícia restaurativa? Sobretot creiem, o sigui, el que hem parlat amb vosaltres i el que per nosaltres també seria com un èxit de la nostra feina, que serveixi, que sigui una eina útil, que serveixi com perquè la gent entengui el que és un procés de justícia restaurativa, que fins i tot el públic més jove pues, els hi arribi, i que també serveixi com no només per fer aquesta difusió, sinó fins i tot per obrir debat. El vídeo que heu fet abans, al principi, no? que la gent després de veure el vídeo comentava, era superinteressant perquè veus pues, a la gent que sí que li arriba aquest procés, gent que segueix tancada, no? Respecte a lo que és la justícia restaurativa, llavors també obre un debat i donar a conèixer que aquesta és una faceta més de la justícia, que no ha de ser només punitiva. Jo no tinc ni idea de justícia, jo soc totalment aliena al servei, però crec que té aquesta vessant com més humana i més de lo que dèieu també, d'oportunitat, no? Que fins i tot amb un públic més jove, que no hi ha només la via del càstig, sinó que també hi ha la via de l'empatia, que jo crec que és el que vosaltres treballeu. Sí, bueno, inclús et pot fer canviar de parer, perquè jo sí que abans de conèixer això, jo era, bueno, la justícia, si fas alguna cosa, la pagues, no? Però sí que és veritat, després de viure això, dius, hosta, doncs potser aquella persona tenia un mal dia o passava per una mala època, pot canviar, no? A vegades aquest vídeo pot servir una mica perquè la gent canvia de manera de pensar. Jo crec que en aquest cas, ojalà, estaria bé. A mi sí, a mi m'ha servit. Molt bé. Hi ha alguna escena o algun detall en concret que us enorgulleixi especialment de tot això des de l'inici fins al final? Bueno, una proposta que vam fer creativa amb nosaltres, que era el tema dels flashbacks, no? Que es veiessin en blanc i negre, que queda molt clar el que és present, el que és passat, també el tema de com es fan les transicions, o sigui que també aquest tipus de... el diàleg final, no? que van passant d'un personatge a un altre així de forma molt dinàmica, també creiem que facilita la digestió del que és l'audiovisual. Sí, a mi el repte era treballar amb una tècnica que era digital, per exemple, a mi és algo que al final sí que jo soc molt de paper de tota la vida i bueno, és algo que estic bastant orgullós, no? Canviar de tècnica, algo més digital, perquè jo crec que per arribar al públic juvenil és important també que la tècnica vagi acompanyada, i en aquest cas jo també estic força orgullós, i sobretot les animacions que ha fet la Meritxell. És molt dinàmic, no? I això jo crec que queda molt bé i això servirà perquè la gent no s'adormi veient el vídeo. És important. Bueno, i sobretot també el tema de com es veia la infracció en concret, perquè sí que es va debatre molt, no? Si es veia en concret una agressió, si no es veia, tal, i llavors és com que queda insinuat, o sigui, sí que es veu que hi ha com un cop, però tampoc hi ha com una... com un escarni, no? amb el tema de la infracció en concret. Llavors crec que creiem que està com ben resolt, és simplement és algo molt ràpid, tornem al present dels personatges i bueno, i res, que sí que ha sigut un procés com més llarg del que esperàvem, perquè realment era un tema delicat i que havíem d'anar pues, validant molt pas per pas, però que ha sigut super gratificant participar en aquest projecte, moltes gràcies per la confiança i molt bé. I estem molt contentes. Doncs moltíssimes gràcies per haver creat... A vosaltres. A vosaltres per la feina que feu. Bueno, volíem comentar, a veure si vosaltres voliu dir alguna coseta sobre el vídeo, algun comentari, que us ha semblat, està fatal, etc. Si voliu dir alguna cosa, endavant. A mi m'ha encantat com s'ha visualitzat el tema dels pensaments
i relacionat a que els pensaments generen una... els veus, generen com una visualització, no? I aleshores veies com cadascú, cada personatge, tenia una imatge, s'havia fet una imatge dels altres. I això ha quedat molt ben reflectit i com aquesta imatge, després, amb el procés, aquella idea que m'he fet de l'altre va canviant. I això m'ha fet pensar en la frase, la vull dir, del principi, que algú, allò que heu posat de paraules, que era com diàleg, no diàleg, eren frases, n'hi ha una que m'ha agradat molt, que deia, quan no tens resposta, la fas tu i són dolentes. M'ha encantat, me l'he escrit i tot. Així que aquesta feta m'ha agradat moltíssim. Sí, aquestes frases que hem posat al principi, no? Són reals, són dites per infractors i víctimes que hem tingut nosaltres, els mediadors de justícia juvenil. Alguna aportació o alguna pregunta més? Penseu que es pot fer servir en algun espai juvenil? Directament al jovent, no? Sí, jo crec que no només en escoles, sinó en espais de lleure, també es pot introduir, no? Amb esplais, caus i diferents llocs on els joves també es troben i també aprenen moltes coses i veuen altres solucions i bueno, doncs donen altres voltes que potser al col·le, quan t'expliquen les coses, no ho integren de la mateixa manera. Considero que també pot ser un espai adient. Gràcies. Gràcies. Hola. Hola. A mi una de les coses que m'ha encantat del vídeo és la presència en un segon pla de les famílies, no? I que jo crec que també que és un públic, no? molt interessant perquè bueno, quan estem parlant de gent d'aquesta edat, no? El paper de la família és cabdal, no? Si la família acompanya les persones joves en aquest procés, no? I algun professional, bueno, suposo que vosaltres també us heu trobat, que moltes vegades són les pròpies famílies les que fan el fre, no? I les persones adolescents potser podrien, no? fer el pas, però és el dolor de les famílies el que a vegades, no? atura aquests processos i aquí se l'ha donat presència, no? a les famílies, se'ls ha vist, no? que cada jove anava aquí i trobo que també un target, no? d'aquest vídeo podrien ser justament les famílies, és a dir, no? vosaltres també teniu un paper en l'acompanyament dels vostres fills, les vostres filles, siguin víctimes, siguin persones agressores, no? en tot aquest procés. Exacte, han volgut mostrar que les famílies acompanyen el procés, exacte, però exacte. Realment els protagonistes de mediació són els menors. Bé, jo us haig de felicitar perquè el vídeo és molt maco i si un dels objectius de la COP era intentar fer un producte de difusió també sobre la justícia restaurativa, doncs crec que ho ha aconseguit, sobretot en el camp dels joves, no? Perquè queda molt clar quines possibilitats tenen i no només amb el programa, amb el vostre treball, sinó també per passar, evidentment, a escoles, instituts, centres de joves, etc. Que això també els donarà peu a pensar, a preguntar, a debatre una mica sobre les possibilitats, no? que té la justícia restaurativa. Com que tots sabem, els que treballem amb justícia restaurativa, que ens costa tant difondre el que és el terme, per a què serveix, els avantatges que té, ostres, heu ficat una llavor molt important. Bueno, jo també us vull felicitar, a mi també m'ha agradat molt, crec que l'objectiu l'hem assolit i crec que, bueno, que estem sempre remant contracorrent, que ens trobem cada dia, no? amb la dificultat que tenen les persones per entendre que els estem oferint. No sé si us heu plantejat que aquest vídeo es pugui utilitzar també en processos de justícia restaurativa que iniciem. No? Si
com a forma de poder compartir doncs, amb les persones investigades i les seves famílies quan els oferim l'alternativa de la justícia restaurativa que constatem cada dia que costa entendre, no? Què suposa. I el mateix per les víctimes, quasi sobretot per les víctimes, no? Les que contactem oferint algo que és tan contracultural, no? que ens costa molt d'explicar. I no sé si s'ho havíeu plantejat de poder-ho fer servir també en processos concrets que estem duent dia a dia com complementari a l'explicació, no? que ja fem en el programa. Sí, sí, jo penso que sí que es pot fer servir, no sé si en tots els casos, però especialment per als infractors i per a les víctimes, és clar. El que a vegades passa és que les parts les hi costa, o perquè nosaltres no ho expliquem bé, o perquè el sistema té la connotació que té, etc., veure el procés. I aquest vídeo, el que jo crec que reflecteix molt és el procés. No? I després pots fer d'una manera, d'una altra, diferent, però fins al final de la trobada. Aquesta era la idea una mica. I les víctimes a vegades estan tan perdudes que tot això les pot ser molt significatiu en el seu procés. Jo trobo que sí que pot ser útil en general i pels processos mateixos també. Ja? Vale. Doncs, si no hi ha més preguntes, farien la pausa. El que sí que us agraïm és puntualitat perquè a 12:45 ja hi seran les entrevistes amb les persones víctimes i per tant sí que seria convenient estar puntuals aquí. Moltes gràcies i fins ara.